Aquest migdia, Andrés Iniesta ha renovat amb el Barça fins al 30 de juny del 2018 i d'aquesta manera ha acabat amb els rumors que hem estat escoltant fins ara. Y han habido cosas que, sobre todo, que no han sido ciertas en muchos aspectos y eso quizás pues es lo que más me molesta porque de una forma u otra a la gente le llega esa información. I aquest matí, tal com va avançar Catalunya Ràdio, Toni Freixa ha entregat el contracte de Neymar al jutge Pablo Ruz. D'aquesta manera, el jutge ja podrà decidir si admet a tràmit la denúncia contra Sandro Rosell. Els jugadors del Barça ara tenen festa fins al 30 de desembre, dia en què també es disputarà el Catalunya Cap Verd. Gerard López ha convocat a Montoya, Piqué, Cesc, Sergi Roberto, Jordi Alba, Bartra, Busquets i Tello. Tots esteu convocats. Amb vosaltres guanyarem. Els que tenen més dies de descans són els del Bayern, que no tornaran fins al 5 de gener, i tant Guardiola com Thiago han vingut a Barcelona per passar els dies de Nadal. Aquest matí el jugador ha parlat amb els mitjans en un acte promocional. Añorar al Barça, claro que lo añoras por los años que has pasado, por los amigos que has dejado, por las personas que has tenido cariño, pero en ningún momento me he arrepentido de la decisión, al revés, estoy muy contento por haberla tomado. Continuem parlant de la Bundesliga perquè l'entrenador de Ter Stegen el veu molt a prop del Barça. Müssen auch verstehen, wenn geht, niemand weiß noch und ja, wenn du eine Möglichkeit nach Barcelona zu gehen, müssen auch sehr sehr ehrlich die sein. Aber avui marxem amb unes imatges molt divertides i és que avui jugadors del Barça han competit al FIFA 14. Muy bien, yo creo que la verdad, nosotros nos ha robado un poquito el penalti que no fue. Muy contento, la verdad, porque nos tenían como los peores, como los zipizape, como nos llaman. El árbitro señalado. Sí, porque además pierdes contra estos dos que son malísimos y con diferencia hemos sido los mejores y se ha plasmado en el campeonato.